Nosaltres, cristianes, vinguérem del nord per poblar aquestes terres conquerides pel gran Jaume I. La carta Pabla ens va ser atorgada i molts cristians arribaren per treballar les noves terres conquerides. Un nou començament per aquesta gran vila, una vila reial del Regne de València a la Corona d'Aragó. Sobre l'antiga mesquita, construirem amb fervor una nova església. Aquesta església plena d'història i de records. Alguns dels musulmans es convertiren al cristianisme i es quedaren entre nosaltres. Molts altres marxaren per no tornar mai més. Vols conèixer la meua, la teua història?